Doncs bé, primer de tot voldríem deixar clar quin és l'objectiu del nostre treball. És estudiar realment la verdadera expressió del que significa la campana de Gauss. Per veure-ho hem construït una màquina de Galton amb les eines i mitjans que el nostre col·legi ens ha pogut proporcionar. Primer de tot hem vist que és cert que tendeix a seguir una normal, centrada al punt de tir i amb una obertura prou ampla. Hem observat que, si més no importa la forma regular o irregular amb la que tirem les boles, perquè primer hem tirat uns quants guixos que són tots irregulars i després ho hem fet amb cigrons de manera que són esferes regulars. I ens podem adonar que en els dos casos surt el resultat que esperaven. Podem concloure que com més boles tirem, més s'apropa a la figura de la campana, és a dir, que l'error es minimitza amb més tirs.